Dana, el dia després, és una exposició de fotografia documental que recull una selecció d'unes 30 fotografies que mostren el desastre de la Dana de València del 2024 i també els voluntaris i els veïns netejant el fang. Les fotografies de l'exposició estan emmarcades en fang d'una exposició que vas perdre per la Dana i que és reutilitzat per a recolzar estèticament les fotografies. A banda, n'hi ha un llibre de fotodocumental on hi ha més fotografies i també un testimoni meu de lo que vas veure i el que vas viure en aquests dies. Us espere ací, en Vilanova d'Alcolea, a veure l'exposició Dana el dia després.